no és que la roba ecològica sigui cara, diu, és que l'explotació és barata. L'Iconic funciona de la manera que qualsevol dissenyador que vulgui pot presentar les seves propostes de dissenys. Valorem totes les propostes que rebem, totes aquelles que veiem que compleixen els requisits, que són comercials. Nosaltres les publiquem a la pàgina web d'Iconic, publiquem la il·lustració. Qualsevol persona que vulgui pot votar, tots els usuaris que vulguin poden votar el seu disseny preferit. Mira, doncs aquest és el disseny que va guanyar per la col·lecció de Primavera 2013, o sigui, aquest ja entra a formar part de la col·lecció que farem. Per nosaltres és molt important que aquesta peça de roba no s'ha confeccionat a l'estranger amb no sabem quines condicions laborals ni res, sinó que ho han confeccionat l'Anna i la Natàlia, els hi posem cara i t'expliquen la història d'aquestes noies a què es dediquen. Hauríem de ser tots una mica conscients que no és normal, que quan un vestit et costa 20 euros és que alguna cosa està passant i algú no està cobrant la seva feina. Doncs ara estem treballant amb una etiqueta nova, de manera que volem descobrir un missatge que hi hagi amagat dins de l'etiqueta, de manera que tu vagis desplegant i a cada plec descobreixis un missatge nou, que és icònic, és una manera de descobrir i connectar idees i emocions.